La CUP ja va començar la campanya electoral denunciant que els estrangers no puguin votar en aquests comicis i, malgrat l'ambient festiu de l'acte d'aquest diumenge, la crítica segueix sent part important del seu missatge. Bé, seguim la campanya doncs, amb el mateix esperit crític, amb ganes de portar una mica la política als carrers, per això estem en una plaça, i amb el mateix esperit de reivindicar-nos i de treballar per la llibertat del nostre país, no només la llibertat enfront de l'estat espanyol, que evidentment és la que tenim ara davant, però també la llibertat dels mercats, la llibertat de la Unió Europea i la llibertat de la classe treballadora. La CUP acostuma a fer els actes al carrer, que és d'allà on venen i és allà on s'ha de ser, no? A la base, la gent del carrer és d'allà on han de sortir les propostes i d'allà on han de sortir les coses perquè ho tirem endavant. I és la força de la gent estar al carrer, no estar als despatxos ni estar a les cúpules, estar a baix. La Garrotxa compta amb aquests dos representants a la llista de la CUP Crida Constituent a Girona i han volgut fer un pas endavant tenint en compte la transcendència del moment. I ara, finalment, doncs, tenim les eleccions del dia 27. Nosaltres continuem apostant per la declaració unilateral i, a més, crec que la gent ja està cansada i té ganes d'acabar aquest procés d'una vegada. Sempre he entès que des de les associacions de cultura, des de les associacions de veïns o des de qualsevol àmbit que tu treballis amb un col·lectiu estàs fent política, i sempre havia entès que fer política era això des de la base, i entenc que la CUP és l'únic partit que manté aquest esperit de fer una política igualitària, assembleària, que no hi ha una direcció sinó que es fan les coses entre tots, i per tant, en el moment que se'm va plantejar d'estar aquí i donar una mica més la cara, potser doncs, vaig entendre que el lloc era el correcte i que el moment era històric i per tant era necessari ser-hi ara. Les activitats a Sant Joan, més enllà dels parlaments polítics, van seguir tot el dia amb una arrossada popular i a la tarda una taula rodona amb Josep Manel Busqueta, número 3 de la llista de la CUP a Barcelona.